Bon dia, sóc Alma Martínez Alarcón i sóc la lectora de català a la Universitat de Cork. Jo sóc la Judit García Obrador i sóc la lectora de català a la Universitat de Glasgow. Enguany volem compartir una experiència dos en conjunta a través d'un taller en el qual us convidem a convertir-vos en dobladors professionals i descobrir els avantatges de la traducció audiovisual en l'ensenyament de català. Us explicarem com van dur a terme l'activitat amb l'alumnat de les nostres universitats i l'actor de doblatge, Masumi Motsuda, que va fer una lectura ajustada al doblatge del text que van traduir els nostres estudiants. Us hi esperem! Fins pronte!